Doncs ha arribat el moment, atents, jo tinc aquí un pot de tabasc i comencem amb un vídeo per entrar una mica en matèria, no, Brian, em sembla? Sí, tant, Sabina, jo porto aquí 3 programes i cada cop que vinc porto una secció nova, però avui tirem tot per la finestra, Sabina. Sí? Porto un repte mai vist a la televisió. Anem, més o menys, veient el primer vídeo perquè veieu per on van les cosetes. Molt xangui, aquest botingui. Ala, y toma, dale. Loreline és una youtuber d'Andalusia que està posant una mica de picant. Tabasc, sí. De tabasc. I el prova una miqueta i ja quasi vomita, pràcticament. I això no és res, són 3 gotetes. O sigui, no faràs aquest repte, m'estàs dient? No faràs aquest repte? No, clar que no. Jo el que faré és beure'm un got de tabasc sencer. Estàs segur, eh? Sí, ja pots obrir i ja pots ficar. Val, perquè veieu que ja el precinte ficat, intento obrir-lo. Llavors... Has de saber que el que pica a l'entrar, pica al sortir. Estàs preparat, no? Vale. Podem anar veient en pantalla a partir de, si voleu, un vídeo, perquè hi ha una persona que sí que ho ha fet, però per YouTube, no mai en televisió ni en directe. Efectivament. Uns nois russos... Sí. Russos, a més. Sí, de Squidbox, que són amants del picant, es veuran aquests gots. Vale? Però, això parla, com és un got sencer, jo el que faré també, tinc un altre potet, perquè Pau... Sí, perquè, per exemple, algú ho provi. Jo vaig tirant. No puc treure més, és de vidre. Jo, perdoneu, que jo havia dit que marxava, però dic, jo això no m'ho perdo i he tornat cap aquí per veure això en directe. Aneu ficant, de 2 en 2. Ho veuràs tu sencer, eh? Com que m'ho veuré jo sencer? Clar. No, jo he vingut a veure, però de veure en ve baixa, amb els ulls, no de... El Pau Orneso va veure tot sencer, llavors arribarà a la UCI després. Ostres, és que només amb l'olor ja estic plorant. Toni, se te da bien. És que això pica molt. Jordi González, tu faries això? En tenim un. Home, si em pagues $1.000.000 d'euros, a lo millor ho fas. No, que estic passant per la... No pagues res, no penso fer-ho, no. Val, aquí ja... Sí que ho fas. Un moment, Jordi. Aquí hi ha un pot i mig de tabasc. Jo crec que amb això... I així acabem el programa d'avui divendres. Jo, Brian, no vull ser responsable del que pugui passar. Salut, Brian. Això, jo m'aparto. Posa la llengua una mica de sopa. Hòsties! 3, 2, 1, ja! No! Has de portar a la UCI. Brian. Hola! Primer plano. Cara. No puc, això. És una sensació molt estranya. Soc socorrista, no passa res. Doncs així, marxem nosaltres de cap de setmana. Gaudiu si comenceu les vacances de Setmana Santa. I si no, nosaltres tornem dilluns a les 3 en punt. Adeu.